Hola. Que hi ha el Max? Sí, és a la cuina, allà al fons. Gràcies. Hola. Què hi fots aquí? Volia parlar amb vosaltres. És sobre el Sergi. Ha descobert alguna cosa? No ho sé, però cada dia m'està més al damunt i ja no sé què fer. Tinc la sensació que controla tot el que faig i crec que està notant alguna cosa. Suposo que no se t'acudirà explicar-li tot el que va passar amb el Radovan. Tu penses que sóc idiota? No seria el primer cop que parles massa. Iago. No sé, Clara, però pel que expliques només podem esperar. No, Max, jo no puc esperar més. Això m'està tornant boja. Hem d'esbrinar què sap el Sergi. No, això és impossible. Per tu i per mi potser sí, però pel Iago no. Però què dius? Segur que tu tens contactes que et poden informar. Si la policia va darrere el Radovan, ells en sabran alguna cosa. Sí, si parlo amb els meus contactes potser aixeco la llebre. I me l'esquerro jo, saps? Sisplau, ets l'única persona que em pot ajudar. No veig per què ho hauria de fer. Perquè ja estem tots emmerdats. I per culpa de qui? Mira, no em facis parlar, eh? Voleu parar? No, Max, et un morro que se'l trepitja. Espera, Clara, un moment. No hauria d'haver vingut a demanar-vos res. Què vols ara? He fet un parell de trucades. El Radovan està a la presó. L'han enxampat? Sí, no em va patir per res. L'han fotut allà per un tema d'uns cotxes de luxe. Ningú l'ha relacionat amb les joies. Estàs segur? Seguríssim. Si el Sergi t'està investigant, no pot ser per això. Iago, t'ho agraeixo. Em pensava que avui no ens podríem veure. He deixat a la Remei al quiosc. Vols que fem un cinema? Sergi, el dia que et vaig anar a buscar a comissaria vaig veure el meu expedient damunt la teva taula. Què volies? Esbrinar si t'amago alguna cosa? Assegurar-te que et pots refiar de mi? Per això vas voler anar a viure junts de cop? No és això. Doncs ja em pots explicar què és, perquè estic així d'engegar-te a pastar fang. Tens raó. Fa 2 setmanes vaig demanar la teva fitxa. 2 setmanes? I durant tot aquest temps has estat fent comèdia? Clara, deixa'm que m'expliqui. Tu que tant t'omplies la boca amb l'honestedat, la sinceritat... No t'havia dit res perquè no volia amoïnar-te. Amoïnar-me per què? No te'n volia dir res fins a estar-ne completament segur. Però ja no puc esperar més. Necessitem la teva ajuda perquè la investigació avanci. Quina investigació? De què parles? Clara, hi ha algú que et vol fer mal.